En aquest tutorial veurem com podem canviar la configuració de la visualització del programa segons quina visualització ens agradi més. Només hem de venir aquí a editar les preferències, sí? I aquest tema que tenim ara és el Comic Dust, que és aquest d'aquí. Llavors, l'altre que surten a la majoria dels tutorials i de més és aquest, l'Humanity Fosc. Només hem de triar-lo, fem clic a d'acord i ja està. De fet, sense fer clic ni a d'acord ens ha canviat, Veieu que ja el tenim aquí. Sí? I si volem tornar a tenir l'altre, tornem a venir aquí a preferències, donem aquí, Comic Dust, i ara se'ns canviarà i ja podrem tancar-lo. Tarda uns segons a fer-se el canvi i llavors ja podem tancar. D'aquesta manera podem anar traspassant d'un a l'altre sense problema. Els botons són els mateixos, canvia una miqueta la visualització dels botons, de com es veuen, però el funcionament és exactament el mateix, el del programa.